de l'IKEA. Apuntaràs el preu d'un moble i tindràs el preu del teu moble i el voldràs per a sempre, el moble. I patiràs, no el muntaràs, i aniràs sempre a genollons, et sobrarà sempre una peça i tindràs fam i tindràs set. No podràs muntar el moble i seguiràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a muntar en la llarga nit el teu moble. Tu seràs la peça furtiva i amarga, que no sabràs on van les baldes ni els cargols en forma d'estrella del teu moble. I és un desfici. Miraràs d'encastar els pius de suro sense trencar la taula. Faràs un moble xemegant, si no encaixa la polleguera, fusta amunt i collons amunt. Una tossuda decisió. I tot serà després silenci. Car no tindràs la peça justa, la perdràs en el moment just i buscaràs la teua peça entre els racons durant molts dies, car buscaràs honestament, iradament, sense esmentar la mare del que ha dissenyat cada peça del fotut moble. Pot ser t'estafen, o pot ser s'enriguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no tens moble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, reclames decididament.